aquests darrers anys, la falta d'habitatge ha estat una de les reivindicacions més importants dels ciutadans de la nostra comunitat autònoma, amb una incidència molt especial a la nostra ciutat. Des del nostre punt de vista, això es deu a tres factors fonamentals. És a dir, per una banda, la falta d'inversió pública. A la nostra ciutat de Palma, sol un 1% de l'habitatge és social. En segon lloc, promotors i constructors, durant aquests darrers 7 o 8 anys, s'han dedicat a la construcció d'unifamiliars, abandonant la construcció de pisos, que és allà on residia la classe mitja treballadora. Tot això per aconseguir millors rentabilitats. El retorn de les inversions és molt més ràpida i la tramitació és menys complicada. I després, darrerament, la incidència del lloguer turístic, que malgrat a Palma està prohibit en la seva totalitat, degut a un acord de ple com a conseqüència d'una iniciativa popular que va presentar la Federació d'Associacions de Palma, encara al dia d'avui s'està practicant en total impunitat per part de l'administració. Aquest creixement també ha estat motivat per l'augment de població. Això ha estat el gran detonant. L'augment de població ha estat bàsicament per l'oferta de feina. Hi ha hagut desplaçaments de molta gent de la península i d'altres indrets d'Europa perquè aquí tenien més oportunitats d'introduir-se en el món laboral. Aleshores, sempre el creixement urbanístic està directament relacionat amb el creixement poblacional i el creixement poblacional amb l'economia. Si no es creen llocs de treball, no augmenta la població. Són diferents inputs que fan que ens trobem en aquesta situació. Està clar que el tema del lloguer vacacional es havia de regular perquè això estava creixent a una velocitat desorbitada. Tots els propietaris havien trobat aquí una altra font d'ingressos molt important en detriment del lloguer residencial de la gent que ve a fer feina o que està establerta aquí i joves que accedeixen a la vivenda. Una altra problemàtica també molt greu és gent jubilada que està de lloguer, que se'ls acaben els contractes temporals i veuen que els hi pugen el lloguer un 50% o més i no hi ha prou habitatge públic per abastir a tota aquesta demanda. No oblidem el gran percentatge de gent que està en risc d'exclusió social, que és al voltant d'un 25%. Tot aquest gran sector és l'administració que hauria de cobrir aquestes necessitats. I si ho han de fer propietaris particulars mitjançant arrendaments, aquests propietaris haurien d'estar incentivats fiscalment. No pot ser, com encara passa amb els lloguers de renta antiga, els anteriors a l'any 85, que hi hagi propietaris que encara estan cobrant rendes irrisòries perquè ho va llogar en els anys 70. Aquesta gent està fent una funció social amb pocs avantatges fiscals per a aquest tema, quan la funció social l'ha de fer l'administració, no els propietaris. Efectivament, per tant, estem bastant d'acord en que hauria d'haver una actuació de les institucions per regular aquests tres factors que són coincidents i que abans hem anomenat. I el més important de tot és que aquesta iniciativa parteixi per nosaltres des del Govern Balear i, en el cas de Palma, del propi Ajuntament, per assumir un cost amb inversions que no han fet en les dues darreres legislatures, precisament. Ni en l'anterior legislatura ni en aquesta que ara acabarem hi ha hagut l'execució d'un sol habitatge social. I això està perjudicant en aquest moment a totes aquestes persones que estan en exclusió social i que encara pateixen la crisi econòmica que es va iniciar l'any 2007. Per tant, aquesta seria una actuació necessària per solucionar el problema. I l'altra, que des del pla general se regulés perquè no hi hagués aquest desequilibri entre la construcció de plurifamiliars i la construcció d'unifamiliars a la nostra ciutat. És necessària una altra vegada la regulació per intentar aturar aquesta demanda de necessitat que tenim avui perquè hi hagi habitatges tant per joves com per les famílies com per la classe mitja treballadora en general. Està clar que aquí tenim un espai reduït i controlat i un creixement en horitzontal és, si ho mires fredament, és absurd, amb un espai limitat.
està clar que en una ciutat, com Palma, capital de les Illes Balears, ha de pensar quin tipus de ciutat vol per al futur. Si vol una ciutat moderna on hi capiguem tots, el creixement ha de ser en vertical, amb això estem totalment d'acord. I després, tornant al tema de les classes socials, hem de tenir en compte que el gran motor de la societat és la gran bossa de classe mitja. Aquesta és la que hem de potenciar i lluitar perquè tinguin uns contractes laborals estables, que tinguin uns sous dignes, que això els permeti accedir a un habitatge en propietat, que els permeti accedir, si no, a un habitatge de lloguer. Tenim tot aquest gran sector, el percentatge més alt de la societat, que molts d'ells no poden ni accedir a una vivenda de lloguer, ja no diem de compra. Sí, i en tot això, per part de nosaltres, l'intervenció de les institucions és fonamental. Recentment, a la nostra ciutat, hi ha hagut una empresa alemanya que ha presentat l'execució d'un edifici en el qual hi haurà habitatges de 35 metres quadrats a 550 euros mensual de lloguer. Nosaltres creiem que això no és una solució al problema, sinó que forma part del mateix problema. Per nosaltres són uns habitatges totalment indignes que convertiran les persones en sardines dins una llauna o en un aparcament de cotxes però que serà de persones. Creiem que la regulació, per tant, de la dignitat d'aquests habitatges, quins són els mínims de metres quadrats que tenen a tenir, és també fonamental per desenvolupar la creativitat de les persones, per desenvolupar aquests espais de pai que tenen que ser els habitatges per a la societat. 35 metres quadrats és el que marca el pla territorial com a superfície mínima d'habitatge. Fins en tenim de més reduïts, a Hong Kong o Japó. Això és el que volem, que ens hem de plantejar això. Volem un model de Hong Kong? Si volem, doncs tirem endavant, però crec que ningú vol aquest model. Tots volem certa qualitat de vida, conservar el nostre paisatge, tenir vivendes dignes. Hem de treballar tots per arribar a aquest equilibri. Sí, aquest model no el vol ningú, però la precarietat fa que com que aquests lloguers el de pot pagar, malgrat estan totalment desproporcionats en el que val un habitatge normal de 80 o 90 metres quadrats avui en dia, fa que aquesta precarietat s'assumeixi a aquests mínims, que són mínims dels quals nosaltres no el compartim perquè nosaltres volem habitatges de màxim. Per tant, si no hi ha una intervenció pública una altra vegada en aquest sentit, el futur dels nostres fills, el futur dels nostres néts, el futur de la societat en general quedarà terriblement qüestionat i anirem cap a un altre model que potser interessa a aquests poders fàctics, a aquestes multinacionals que ens volen dirigir de per tot i en tot. Correcte. I un altre punt que també seria important per donar estabilitat a l'economia balear seria llevar tanta dependència del turisme, fomentar la creació de noves indústries d'altres tipus. Aquí tenim molta gent creativa, moltíssima, i molta també, malauradament, ha de sortir a fora, perquè aquí no hi té futur. Hauríem de mirar de redistribuir el model, no ser tan dependència turística. Ara, aquests dies ahir va sortir publicat que Lloseta transformarà la fàbrica de cement Cemex per una empresa de producció d'hidrogen, però només crearà 11 llocs de treball. 11 llocs de treball. Dius, bueno, millor això que no hi hagi res i tancar-la, no? Millor 11 que res. Però dius, bueno, anem a potser ser un exemple, intentar ser un exemple a nivell espanyol i europeu d'energies alternatives, d'empreses amb caire de futur. Anem per aquest camí, intentem anar-hi.